Encercla el nombre decimal amb una sola xifra decimal més proper. Doncs veiem que tots aquests nombres que ens estan proposant aquí doncs estan entre el 6,3 i el 6,4. Val? Doncs es tracta de veure de quin dels dos està més proper. Doncs anem a analitzar el primer. El primer diu que és 6,3211. Doncs 6,3 i després, com que tenim un 2, doncs seria 1 i 2 és aquest d'aquí i el següent seria 11, que seria aquest, més o menys estaria aquí, aquest punt. Val? Doncs aquest punt que estaria aquí, doncs es veu clarament que està més a prop del 6,3, per tant l'encerclem. Analitzem el següent punt, que és aquest, 6,38, doncs 6,3 i ara ve un 8, per tant és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, i després ve un 1, per tant hauria d'estar més o menys aquí. Doncs aquest punt veiem que efectivament està més a prop de 6,4. El següent, 6,3. Doncs aquí tenim el 6,3 i després tenim un 4, per tant és 1, 2, 3, 4 i després tenim un 9, per tant estaria ja gairebé tocant el 5. Seria en aquí. Per tant aquest punt està més a prop, aquí és justament la meitat, doncs està en aquesta banda, per tant està més a prop del 6,3. El següent nombre, 6,3 i després ve un 9. Per tant, 6,39 és aquest d'aquí i després hi ve un 1. Per tant, estaríem en aquí. Aquest punt clarament està més a prop del 6,4. Després 6,3, 0, 1. Per tant, hauria d'estar més o menys aquí. No? Doncs aquest número està més a prop del 6,3 que no pas del 6,4. I per últim, 6,3, 5, 1. Per tant, aquí tenim l'1, 2, 3, 4, 5 i ara després ve un 1. Per tant, hauria d'estar més o menys en aquí. Aquest número clarament està més a prop de 6,4 ja que està a la part dreta de justament la meitat, que és 6,5. Perdó, 6,3, 5. No? Seria aquest número d'aquí. Molt bé, doncs ara ens demanen que analitzem això, el que tenim. Doncs tenim el 6,3. Després diu que el número que està entre 6,3 i 6,4 estarà més a prop de 6,3 quan la segona xifra decimal sigui què? Doncs fixem-nos, tots aquests que estan aquí estan més a prop del 6,3, quan després aquí tenim el 6,31, 6,32, 6,33, 6,34, 6,35, 6,36, 6,37, 6,38, 6,39. Doncs quan la segona xifra sigui més petita que 5, veiem que tots aquests números d'aquí estan més a prop del 6,3. Per tant, quan la segona xifra sigui o bé un 0, o bé un 1, o un 2, un 3, un 4 o un 4. En canvi, quan sigui 5, 6, 7, 8 i 9, doncs estarà més a prop del 6,4. Per tant, quan la segona diu un número que està entre 6,3 i 6,4 estarà més a prop de 6,4, quan la segona xifra decimal sigui doncs un 5, un 6, un 5, un 6, un 7, un 8 o un 9. Val? La forma memotècnica de recordar-se d'això és que aquí tenim 5 números, tenim el 0, l'1, el 2, el 3 i el 4, i a l'altra part tenim el 5, el 6, el 7, el 8 i el 9. La forma de dividir tots els dígits, no? 5 en un costat i 5 a l'altre.